Bon dia. Hola. Benvinguts al món de l'espectacle. Al sultà el que més li agradava era el formatge. Nosaltres som el grup de teatre Rodamons, som una cooperativa que ens dediquem al món de l'espectacle. Concretament el que fem nosaltres és música i contes, el que seria la tradició oral, la narració, les músiques d'arrel, que diem. Són 4 persones, en l'inici n'érem 5, però ha hagut una persona que s'ha deixat per a fer altre tipus d'activitats, més ben relacionades amb la dansa, però són bàsicament els que m'emprenguérem el projecte ara fa més de 10 anys. Alguns de nosaltres ja fa un munt d'anys que ens dediquem a lo que és el teatre i la música, no? I el que passa és que això sí, fa 10 anys decidirem d'agrupar-nos i treballar conjuntament, cada un la seva experiència, i llavors buscarem la fórmula de la cooperativa, no? Perquè és important per nosaltres, la fórmula de la cooperativa com a mètode de treball i forma d'organització, perquè ens semblava que a més era la més apropiada per al tipus de feina que nosaltres fèiem. Doncs mira, ara en aquest moment el que estem és ubicar-nos, és posar-nos damunt de l'escenari i tratant de veure com els espais després es van a veure des de l'òptica de l'espectador. Eva, per exemple, està col·locant el que és la percussió i el que són les seues eines de treball, concretament. Ella és Teresa. Teresa, sí, uns amics que estan intentant veure, esberinant què és el que fem. Ah, molt bé. Ja veus en quin lío, no? Molt bé, perquè és molt interessant. Sí, no? Ho dius tu? Ho dic jo, ho dic jo. Bueno, doncs ella és Teresa, i què puc dir de Teresa? Per banda que és de Burxesot i cada un té un defecte, i això no anem a comentar-ho, pues que ella es dedica a lo que són les lletres, per exemple, no? Lo que seria un poc les lletres de les cançons i tot el que seria la part escrita. Per això li costa tant parlar, perquè... M'agrada més escriure, sí, té raó, té raó. Laura, vine un moment, vine. Mira, així de passo ja estem tota la família, perquè heu conegut a Eva, doncs ella és Laura. I Laura, doncs, bueno, per exemple, això, sempre que al final ens presentem, doncs, bueno, ella es dedica més a lo que és la corda, a lo que són violins, instruments afgans. Mira, ja està, sí. I ara ja estem totes. I dic totes perquè som totes. Som totes, és minoria, sí. Estem contentes. Sí, estem contentes. Ens agrada molt el que fem i, clar, això després se veu, no creus? Dona. Se veu. Es deu de veure. Sí. Intentem que sigui un públic de tot tipus d'edats. El que ara se diu públic familiar. Públic que ve el pare, la mare, l'abuelo, l'abuela... El fet de treballar en cooperativa per a nosaltres és una forma de treballar, és una forma d'entendre el que és la producció i d'entendre les relacions laborals. Sí que és de veres que li tenim molta estima a aquesta fórmula perquè crec que és una conseqüència de que la gent ha guanyat aquest estatus que és el poder treballar en cooperativa. Jo crec que l'espírit de la cooperativa, no? O sea, abans de que siguérem una cooperativa, no? Estava, o sea, era la nostra filosofia, no? Un poquet. Per això, lo d'anar a fer becta i donar-nos d'alta, tal i qual, va ser una cosa molt suau i molt... Doncs bé, ara ja no n'hi ha solució, així que ens n'anem actuant. Sí. A reveure, fins una altra. Vinga. Que us agradi.